Bé, una vegada dit això... Ai, que se me'n va la pantalla. Vale. Una vegada dit això, passem a la part de l'storytelling. És el pas número 4. A veure, que se me'n va la pantalla. Vale, en aquest cas us proposem la tècnica de l'storytelling. És la tècnica que s'utilitza per transmetre un missatge a través d'una història o d'una narrativa o d'un relat. No es tracta, com diu aquí, de descriure allò que ofereix l'organització, sinó que cal transmetre una història que tingui valor, que permeti generar vincles d'identificació i lleialtat amb les parts interessades, és a dir, amb la nostra audiència. No? Si passes a la següent. Vale, perfecte. Aquí podem veure, és un exemple que ha fet Barcelona recentment per captar turistes que vulguin venir a Barcelona a treballar o vulguin venir, nòmades virtuals, persones que estiguin interessades en aquest tipus de turisme, que al final s'acaba extenent una mica més, s'acaben convertint gairebé en residents, no? La podeu veure després quan us passem l'enllaç, vull dir, és un storytelling de Barcelona que està disponible al web. Llavors, el que veiem amb aquesta mena de vídeos és que es poden utilitzar aquest tipus de recursos per transmetre la raó de ser de la teva entitat, de la teva experiència, el motiu per què ho fas, captar usuaris que pensen com tu, no? Al final, tu estàs presentant un missatge que pot captar l'atenció a totes aquelles persones que tenen unes idees bastant semblants a les teves. Al final, el que aconsegueixes és que no et vegin com una entitat, no? Sinó com humanitzar una mica el teu rol i dir, ostres, jo em sento identificada amb això que fa aquesta entitat perquè jo crec que igual que ella, llavors et seguiré perquè m'interessa el que fas. Llavors és una mica generar aquest debat de l'storytelling de per què ens pot servir. A la següent diapositiva us poso aquí la tríada de la narrativa. Serien com 3 consells clau que podeu utilitzar per crear la vostra narrativa. Amb això no vull dir que per tenir una experiència xula i sostenible i responsable hagueu de tenir un vídeo com el que es presenta anteriorment, sinó que són consells que podeu tenir en compte a l'hora de comunicar qualsevol aspecte de la vostra experiència o de la vostra entitat, vull dir, a l'hora de comunicar-la a través de les xarxes socials o in situ, quan vinguin els turistes a viure l'experiència. No? Són consells que podeu utilitzar en qualsevol ocasió. En primer lloc, parlem del tema. Aquesta figura, segurament ja l'heu vist anteriorment, parla de la manera com es presenta un producte o una experiència o un servei. En comptes de fer el que fem normalment, que és presentar el producte des del què, jo venc això. Doncs no, presentar-ho des del per què ho faig, no? La meva raó de ser, jo penso tal i tal cosa, estic compromès amb això a nivell local, amb això a nivell global i vull generar aquest canvi i faig això perquè vull obtenir aquest objectiu, no? Llavors és explicar una miqueta la raó de ser de la teva entitat i el perquè de la teva experiència. I després, explicar la manera com ho fas i ja finalment expressar o descriure el què fas. Però sempre és molt interessant començar amb el per què, no? Així pots captar, jo crec, l'atenció de persones que, com he dit abans, que pensen com tu. Si tu comences presentant, ostres, doncs mira, jo crec que cal un canvi en aquest aspecte, aquest aspecte, aquest aspecte. Si jo penso igual que tu, jo diré, ostres, doncs m'interessa. I si és un vídeo que està aplicat a una xarxa social, li donaré clic per veure'l perquè penso com tu. Després, el segon tema que volem tractar és el tema de l'amfitrió. És el següent concepte. En aquest cas, el que volem dir és que podem utilitzar aquesta figura, o sigui, amfitrió ens referim a la persona que conduirà l'experiència, no? Que una vegada tu com a turista arribes al lloc on es desenvolupa l'experiència, et rebrà i et portarà pels diferents espais on es desenvoluparà aquesta activitat. Doncs aquesta persona és una persona que, com hem dit, té experiència. Potser no té experiència amb el sector turístic, però sí amb allò que fa. Llavors, és molt interessant que sigui aquesta persona la que presenti l'activitat, no? Llavors, per exemple, estem parlant d'un veí del barri de Gràcia que porta tota la vida, això, fent pa. Ell sap les tècniques del pa, jo no tinc ni idea de pa, però sap les tècniques del pa i te les pot explicar i ho porta fent tota la vida perquè era una tradició del seu avi. Llavors, si aquesta persona t'ho explica, ell, pot ser a través d'un vídeo, pot ser en directe, pot ser amb el recurs que vulguem, no? Si t'ho explica ell, doncs jo crec que captarà molt més l'atenció, tu podràs connectar molt més amb ell que si t'ho explica una altra persona que és aliena a l'experiència o a aquest coneixement.
I finalment parlem de la manera de transmetre el missatge, que és aquest apartat que posa recursos, no? Podem decantar-nos per fer interpretacions de la narrativa, interpretacions que siguin guiades, on s'utilitza una persona, en aquest cas pot ser l'amfitrió, per transmetre aquesta raó de ser de l'entitat i la raó de ser de l'experiència. Què ens permet utilitzar un recurs humà, una persona? Doncs connectar molt més amb el turista, no? Vull dir, al final no és el mateix arribar a un lloc on es desenvolupa una activitat turística i que et rebi una persona a guiar-te per cartells, no? Tots ho hem viscut, això. Sí bé és cert que genera molta més connexió, molta més interacció entre turista i resident, al final és una cosa que cal preparar, no? I cal tenir aquesta persona per poder-ho fer. En canvi, d'altra banda, podrem optar, si no, per les interpretacions autoguiades. En aquest cas, parlem de la utilització de recursos tant materials com immaterials per guiar els turistes i per explicar-los el nostre motiu de tenir aquesta experiència, no? La nostra raó de ser un altre cop. Llavors, aquí els exemples podem utilitzar música, elements audiovisuals, realitat virtual, l'ús de temperatura, del color, de les olors. Són tot de recursos que podem utilitzar per interpretar aquesta narrativa, que volem transmetre aquest missatge. Sí, és cert que són elements no senzills, però no necessites una persona que t'ho faci i sobretot són molt adequats per quan hi ha barreres lingüístiques. Al final, si l'amfitrió només sap parlar català o castellà i volem captar turistes d'arreu del món, doncs potser sí que haurem de tirar una mica de recursos com aquests. Bé, i finalment, una vegada hem dissenyat l'experiència, passem al pas número 4, que és la presentació de l'experiència. Bé, és hora de presentar l'experiència públic objectiu. Per fer-ho us proposem una fitxa d'experiència que reculli tots els aspectes més rellevants d'aquesta. Si pots anar-li la següent, Jesús. Aquí us presentem una activitat fictícia que hem desenvolupat nosaltres mateixos, però volem demostrar-vos una miqueta, mostrar-vos com serà la fitxa d'experiència que generarem al final una vegada ens les hagueu fet arribar, no? Intentarem posar la informació d'aquesta manera perquè quedin totes més o menys igual presentades i amb aquests punts que ara us detallaré. En primer lloc, tenim el títol. En el número 2, el títol ha de ser una cosa que pugui ser, que es pugui dir, que no sigui molt enrevessada i que sigui una mica atractiva, creativa. En el punt número 2 parlem de l'storytelling. Aquí sí que seria explicar una mica amb paraules quina és la raó per la qual hem desenvolupat aquesta experiència, quina és la nostra motivació. Després, seguidament, parlaríem de la descripció de l'activitat, resumir amb res, com aquí, amb un parell o 3 de línies, que és el que farem amb el taller, amb l'experiència o amb l'activitat en si. I després creiem que és molt interessant parlar dels dream makers. Quan fem referència als dream makers, fem referència als anfitrions o a les persones que tenen el saber, com hem parlat abans del sabater o hem parlat de la persona que fa el pa. Llavors, és interessant presentar aquestes persones per connectar amb el teu públic objectiu. Finalment, presentaríem les dades de l'activitat, que és el punt aquest, el punt número 5. Doncs aquí estaríem parlant de la data, de l'hora, dels idiomes en què s'ofereix l'activitat, de l'edat mínima, edat màxima, si n'hi ha, el preu, si és una activitat accessible i, sobretot, aquí volem destacar que és molt interessant que fem al·lusió als ODS que estem ajudant a complir a través de la nostra experiència, no? Tots alguna vegada hem vist les icones dels ODS, doncs més o menys indicar cap a quin és el que estem ajudant a complir a través de la nostra activitat. Jo crec que és una cosa que a la llarga tots els turistes més o menys sabran el que és, o si més no ho hauran vist algun cop, i tindran curiositat per saber què és el que com estan contribuint amb la nostra experiència i crec que no està de més posar-ho i a poc anar-ho, com he dit abans, democratitzant aquest coneixement que tenim tots nosaltres per formar part del sector. I finalment el punt número 6, molt important, la informació de contacte i les nostres xarxes socials. Llavors, aquí podeu veure una miqueta com quedaria la fitxa d'experiència, que aquesta fitxa és la que tenim també al dossier de plantilles i que vosaltres mateixos podeu omplir quan tingueu ja creada la vostra experiència turística.
Ara aquí no sé si vols fer una mica d'al·lusió a les properes passes que tenim, Jesús, a l'hora de crear la xarxa de turisme sostenible o com Sí, vulguis, sí, jo crec que aquí, per recapitular una mica, la metodologia acabaria aquí, no? Que seria aquest cinquè pas, Sí, és a dir, el que hem fet amb la Carla ha estat d'alguna manera introduir una metodologia de co-creació d'experiència turística en el marc del que dèiem del projecte, no? De crear aquesta oferta alternativa d'entitats que no tinguin res a veure amb l'activitat turística i que s'hi puguin veure beneficiades, i per intentar aconseguir que el turisme estigui al servei de la ciutadania, doncs el que oferim és aquestes eines, no?, que es materialitzen en aquesta metodologia, que són aquestes 5 passes, per dissenyar aquesta proposta i aquesta experiència turística. No? Llavors, un cop tenim aquesta experiència turística, penseu que el projecte el que planteja és que hi hagi una xarxa i que quan parlem de xarxa parlem d'un espai compartit de governança, de decisions i d'articulació d'aquesta oferta. Per tant, en el marc del projecte, el protocol és, havent aplicat les entitats que estiguin interessades en sumar-se a la xarxa, que puguin crear una experiència turística i que creguin que té sentit sumar-se a aquest projecte. La idea és complementar aquesta fitxa, és a dir, amb el procés i el protocol que hem compartit, doncs acabar materialitzant aquesta fitxa d'experiència, no? Aquesta fitxa d'experiència, d'alguna forma, el que ens donaria a nosaltres és una primera informació sobre quin és el producte, quina és l'experiència que tenim entre mans. Llavors, el que nosaltres demanem aquí és que en el marc del projecte ens feu arribar aquestes fitxes, no? Que, com deia la Carla, les teniu com a document adjunt en el mail que us vam enviar, com a descarregable. Llavors, un cop nosaltres rebem aquesta informació, el que podem fer és començar a digerir-la, a estudiar-la, a veure fins aquí quins són els aspectes que poden ser millorables, quins són els que no, on hi hauria una miqueta això que dèiem. Quan parlem de xarxa de turisme responsable i sostenible, doncs ha de fer referència real a una sèrie de criteris. Doncs com hem posat en valor aquests criteris, no? I un cop hàgim digerit, estudiat, valorat aquesta fitxa que ens heu passat, doncs us donaríem un feedback per acabar de materialitzar-la en el catàleg final que nosaltres volem que sigui aquesta oferta d'experiències de turisme sostenible. No? És a dir, des d'Ètnic visualitzem molt clar que això és un projecte d'entitat, que és un projecte que vol comptar amb totes les entitats que hi ha a la ciutat i que és un procés de cocreació. Que, per tant, aquesta metodologia que nosaltres us oferim a vosaltres, la idea és que pugui tindre el resultat d'aquesta fitxa i que es pugui materialitzar en una oferta, no? En aquest catàleg, on estaran a disposició dels viatgers i de les persones interessades, perquè parlem tant de turisme internacional com de turisme local, com de ciutadania directament, i més en el context actual de post-Covid, tota aquesta sèrie d'experiències. No? Llavors, aquestes serien d'alguna manera les properes passes. Ara realment el que estem fent és dissenyant, creant aquestes experiències. I no és tant que nosaltres vinguem a dir-vos què és el que heu de fer, sinó que les entitats que ja estiguin interessades puguin identificar què és el que tenen a casa que volen posar de relleu i què és el que interessa compartir amb la ciutadania. I és per això que us hem donat aquestes 5 passes i aquesta metodologia concreta. No? Llavors, quan parlàvem dels criteris de la xarxa, perquè al final, si aquest taller us serveix a vosaltres a nivell intern d'entitat per millorar experiències, activitats, fantàstic, però al final el que nosaltres volem des d'Ètnic és que us apropi aquest concepte i aquest projecte de xarxa de turisme responsable. No? Llavors, nosaltres tenim uns criteris interns que creiem que són fonamentals a l'hora de plantejar la creació i l'adhesió d'aquestes experiències en aquesta oferta alternativa, no? Que són aquests criteris que tenim aquí. No? Els que dèiem abans són criteris genèrics, no? Però que d'alguna forma tenen a veure amb una implicació amb temes mediambientals, no? Gestió i governança, doncs el que parlàvem, no? Doncs de que hi hagués d'alguna manera que es posés a relluir criteris com la inclusió, la participació, no? No estem demanant que les entitats que hi participin siguin cooperatives sense ànim de lucre, hi ha qualsevol tipus de projecte d'emprenedoria que es pot sumar al projecte, però evidentment el que ens interessa és que promogui un principi d'economia social i solidària. Que l'objectiu final no sigui el benefici i el lucre com a tal, sinó que intenti donar resposta a les necessitats reals de la ciutadania. Un concepte. Medi ambient, doncs evidentment teníem uns reptes que hem identificat, tenim tota una sèrie
de situacions que des de la ciutadania hem de donar resposta, doncs com podem nosaltres, com a entitats que ens sumem a la xarxa, posar en valor les pràctiques en temes de sostenibilitat que estem duent a terme. Comunicació, doncs aquí el que pensàvem nosaltres és que era evident que quan es comuniquen aquestes experiències que es posi de relleu els ODS amb el qual estan implicades, no? Perquè pensem que si hi ha algun llenguatge que parla del sector empresa o hi ha algun llenguatge que d'alguna forma ens ajuda a comunicar tot aquest compromís són els ODS i l'Agenda 2030. Llavors el que volíem és que d'alguna manera en la comunicació, en els textos, en la història, en el relat d'aquestes experiències, doncs es demostrés aquest compromís amb els ODS. Accessibilitat, doncs, evidentment ens interessa que siguin activitats que siguin dirigides a públic general, és a dir, que no hi hagi limitacions, no? Ja sigui per idioma, ja sigui per temes d'accessibilitat física, no? O per temes per qüestions físiques, d'edat, no? O sigui, treballar amb el tema d'accessibilitat. El tema de benestar social també és un altre dels patrons i un altre dels criteris que entenem que són fonamentals, no? Quin impacte té en la comunitat local, no? És a dir, que l'activitat, al final, entenem que les experiències van totalment vinculades a la missió de les entitats i a la pràctica fonamental d'aquelles entitats. Però el que volem és que en el moment de dissenyar l'experiència doncs es tinguin en compte aquests criteris, no? És a dir, doncs això que dèiem, si hi ha una entitat que treballa en temes mediambientals, doncs que pugui aportar una mirada també en temes d'impacte local en una dimensió més social. Cultura, tradició i innovació, no? Doncs d'alguna forma el que volem és posar en valor el que tenim en el nostre context més de proximitat, allunyar-nos d'aquest procés d'homogeneïtzació que implica l'activitat turística i fugir una miqueta d'aquests processos, no? Que sembla que aquesta culturació que sembla que és el que està implicant l'activitat turística actual i al contrari, que l'activitat turística ens permeti recuperar les arrels i posar-les en valor. I al final el concepte de xarxa ja ho diu pel seu propi nom, el que volem és que generi intercooperació i enxarxament. No? És a dir, en el marc de la xarxa el que ens agradaria és promoure espais de bona governança, generar diàlegs per identificar quins són els límits, les línies vermelles, què és el que interessa, el que no, no? Evidentment, entre Ètnic i totes les entitats i entre les entitats mateixes. No? Això és un projecte que està viu, és a dir, la idea és anar-lo cocreant i anar-lo codissenyant a mesura que va caminant. Nosaltres hem identificat aquests criteris com a fonamentals i el que nosaltres plantejàvem és que és imprescindible que d'alguna manera això tingui una vinculació real. És a dir, que al final es pugui vincular la participació, l'adhesió a la xarxa amb el compliment d'aquests criteris, no? Sabent i tenint en compte la dificultat, no? Doncs que s'han de buscar indicadors molt concrets i que aquests indicadors al final han de fer referència com si diguéssim a una llum verda, no? És a dir, que hem de quantificar tot aquest vincle i aquest compromís, no? Però perquè us feu una idea, al final els valors, els criteris que la guien són els que estàvem compartint, no? Bé, i abans de passar a la ronda de preguntes i de feedback general de qualsevol dubte que pugueu tenir, tornar una miqueta al principi, no? Vull dir, això és un projecte missional de l'associació Ètnic en el qual el que volem és co-crear aquesta alternativa turística, no? I fer que el turisme al final estigui al servei de la ciutadania, doncs tant per fer un procés de reactivació i de dinamització econòmica com de posada en valor a nivell de pràctiques que s'estan fent en temes d'economia social, de temes de sostenibilitat, temes de projectes innovadors, d'innovació social que tenim a la ciutat, doncs que el turisme se'n pugui fer ressò de tot això, que sigui una eina que ens serveixi per posar-ho de relleu. No? I convidar-vos a totes a sumar-vos en el projecte. El que estem fent nosaltres és obrir al màxim aquesta convocatòria. Nosaltres tenim focalitzat, com us deia abans, a nivell territorial el projecte a Poblenou. Si entreu a la web veureu la quantitat d'entitats que hi ha, les experiències que ja estan dissenyades, la gran feina que s'ha fet a territori per d'alguna manera acabar materialitzant aquestes petites iniciatives de barri en experiències. Ho hem fet també en el context de l'economia social i solidària, és a dir, hem identificat tot d'entitats de l'economia social que poc o res tenen a veure amb l'activitat turística perquè es sumin al projecte
I tot això no és només al final per generar una experiència concreta i que això acabi materialitzant-se en un servei o un producte, sinó és també per començar a generar un treball col·lectiu de quin és el turisme que volem a la ciutat i no només desideratiu, sinó que sigui realment pragmàtic. No? És a dir, doncs anem a construir aquest model alternatiu i anem a fer-ho a través de les experiències de totes les entitats. Per tant, hem anat molt més ràpid del que prevèiem, jo crec, perquè tenim ara mateix que són les 6 menys 10. Llavors, si voleu compartir, si voleu generar algun tipus de dubte, ara és el moment per generar el diàleg en aquest sentit. O sigui que obro torn per qui vulgui comentar o compartir. Jo tinc un dubte així. Quan ara fèieu la... gràcies per tota la presentació, ha sigut molt interessant, primer de tot. Quan plantegeu les propostes, parleu de l'espai i parleu molt de l'espai físic, no? És a dir, entenc que en el moment en què et planteges una interacció entre les persones residents, locals, amb el turista estranger, o també local, pot ser, ha de ser físic, però també contemplaríeu projectes que potser no tinguin una trobada tan física, que pugui ser més virtual, més en la situació en la que ens trobem, que pugui ser més de compartir informació, compartir coneixement, però d'una altra manera que no sigui tant, doncs això, en un espai físic? No ho sé, és una que m'estava plantejant, no va amb cap intenció, però no sé. Sí, jo crec que és superinteressant, es podia plantejar. És evident que al final, en el marc del projecte, superant, que sembla que hi ha totes les restriccions sanitàries i sembla que estem d'alguna manera recuperant l'espai públic, l'objectiu sí que és materialitzar les experiències en un lloc concret i aprofitar i que aquella experiència ens permeti, ja sigui un espai públic, com dèiem abans, en el marc del taller, com sigui també en la mateixa seu de l'entitat o en qualsevol altre espai, perquè el que ens interessa al final és posar de relleu aquesta experiència, aquest coneixement. Jo crec que sí, és a dir, és una cosa que es pot plantejar, és a dir, al final ens permetria arribar a més gent, superar potser barreres que en alguna situació dificultarien l'experiència. Jo crec que sí, és tractar d'alguna manera l'experiència concreta. En el marc del projecte, ara mateix, no hem tingut aquesta... És a dir, sí que amb les entitats amb les que hem treballat i tot el procés d'identificació i co-creació que s'ha fet, s'ha treballat mà a mà directament amb entitats i visualitzant o plantejant un espai concret, i per això tot aquest treball en la metodologia, en el disseny de l'experiència, però evidentment tot això és replicable en un espai virtual i més avui en dia, que post-Covid tenim una sèrie d'eines i una sèrie de suports que ens plantegen crear experiències molt potents. O sigui, jo crec que això no és una limitació. Jo aquí diria que és això, que cal trobar aquí una mica l'equilibri entre el que és la tradició i el que volem posar en valor, que és la tradició local de Barcelona i els usos quotidians i les professions dels nostres veïns i les veïnes, posar en equilibri això amb la innovació, I al cap i a la fi estem en una època on les pantalles virtuals són el que toca, són el que hi ha, i vulguis o no, buscant el costat positiu, és una manera de fer més accessible l'activitat. Hi ha persones que per motius X o Y no podrien arribar fins aquí, potser no podrien participar d'aquesta experiència, doncs és una manera d'acostar-los a aquesta experiència i potser acostar-los als residents locals sense haver de venir fins aquí, saps? Vull dir, és tot donar-li una volta perquè tot és sortida al final, tot és posar-hi voluntat, creativitat, innovar una mica i això, sempre tenir en ment quin és el nostre objectiu, què és el que volem aconseguir, quina és la nostra missió, la nostra visió, però a tot se li pot donar una volta i més avui en dia que ens hem sortit de tot això que ens ha caigut a sobre i ja avui en dia la tecnologia no és un programa per ningú. Llavors jo crec que sí. Vale, perfecte, gràcies. No sé si algú més té dubtes en referència als materials que hem oferit aquí o tot el que hem explicat. Qualsevol cosa, no hi ha preguntes tontes, com es diu sempre, així que estem disposats a escoltar el que sigui. Que sapigueu que els materials els teniu a disposició, és a dir, els heu rebut i tant les fitxes
com la presentació les teniu a disposició i les penjarem al web també perquè les pugueu descarregar. Llavors, és d'accés lliure i la idea és que se'n pugui treure un profit al màxim de tot aquest material. I, evidentment, entenem l'objectiu final nostre és que es pugui sumar a la xarxa i que siguem quantes més entitats millor per tindre més massa crítica en la creació d'aquest projecte, però per això hem obert al màxim la convocatòria al taller perquè pensem que també aquests passos són replicables a qualsevol empresa o activitat que vulgui fer. Vull dir que no els restringim aquí. Sí, exacte. Al cap i a la fi, si ens posàvem a parlar de tots els temes o totes les possibilitats que hi ha, hauria sigut super extens i potser inclús una mica avorrit, perquè, tot i que hi ha gent que li ha passió en aquest tema, com el Jesús o a mi, entenem que a vegades pot ser una mica pesat, no? Però si qualsevol persona té interès en un punt concret, o ja no fa falta que sigui un punt, sinó com hem tret temes nous, el tema de la creativitat, el tema del turisme regeneratiu, que són conceptes que potser no estan tan a l'abast de tothom, o és això, que potser no han arribat encara aquí tant com en altres països, doncs res, que ens ho diguin, ens enviïn un correu i els hi passarem la informació que tinguem o qualsevol cosa. Martí, vols compartir? Sí, no és tant un dubte en si, sinó és un comentari, però estava esperant si algú tenia un dubte, però si no, tiro el comentari aquí. Primer dir que, molt interessant el taller i és llàstima perquè jo crec que si es pogués fer presencial seria molt més fàcil de que cadascú porti les seves plantilles, no sé què, ho pogués fer al moment, in situ, tal qual. Jo crec que si es pot fer presencial en algun moment seria molt interessant per les entitats. Jo crec que se li pot treure molt de suc si pot ser així. I res, només dir que, clar, nosaltres com a... Jo no formo part d'una entitat de turisme en si ni res per l'estil, però com des de la xarxa Barcelona Més Sostenible, aquesta xarxa que heu estat comentant de turisme sostenible, la veritat és que és molt interessant. Jo crec que, com ho he vist jo, que està enfocat una mica potser per entitats de turisme, però molt per entitats que no d'una manera objectiva no es dediquen al turisme. Llavors, també el bo seria que això arribés a totes aquestes entitats que no són potser tan inicialment de turisme, per començar a crear també això que dèieu, aquest canvi de paradigma una mica. I res, aquí simplement tiro una mà i el que sigui, dic que nosaltres al final des de la xarxa una cosa tenim són contacte amb un munt d'entitats que ja tenen una mica aquesta mentalitat i crec que des de la xarxa Barcelona Més Sostenible i la xarxa Turisme Sostenible, ètnic, tot plegat, jo crec que es podrien crear moltes sinergies i ens podríem ajudar mútuament i jo crec que tiro aquí la pedra per seguir parlant en un futur. Simplement era per fer aquest comentari que em sembla algo molt interessant i que estaria molt bé que ho anéssim treballant. Perfecte, genial. La idea és aquesta, la idea és intentar vincular quantes més entitats possibles. Jo crec que això que dius és fantàstic per poder potser fer arribar la proposta, el projecte a quantes més entitats, doncs generar aquesta sinergia. O sigui que això ho tenim en compte per poder d'alguna manera... I més jo crec que un dels obstacles que hem trobat és que d'alguna forma la ciutat està païnt una mica tot aquest procés de turistització que ha patit, llavors ja simplement el fet de sentir turisme a molts ens genera com una mica d'al·lèrgia. Llavors és difícil picar pedra en el sentit de treballar per resetejar una miqueta el que en tenim per turisme i començar a promoure alternatives basades en això que dèiem, altres criteris, que són molt més inclusius que no pas a l'actual. I la presencialitat ho vam estar plantejant moltíssim. De fet, ho vam estar plantejant molt, vam estar a punt de decidir-ho fer-ho presencial, però ho recollim perquè tens raó que segurament s'hagués pogut fer molt millor treball d'equip, un treball col·lectiu molt més potent en la cocreació, que no aquí, que realment és com molt més magistral, en el sentit que sembla com que transferim el coneixement, però falta aquest feedback constant que en una aula, en un espai, ho tens ràpidament i tens aquesta capacitat de fer-ho. La veritat és que sí, que la idea és poder-ho replicar i poder anar fent, o sigui que sí, jo crec que fantàstic, i és a dir, la Fàbrica del Sol seria un bon espai, o sigui que en aquest sentit també tirem la canya per anar buscant col·laboracions, o sigui que fantàstic. Merci. Agafo el relleu i m'ho guardo. Teníem Educ Ambient?
Sí, hola, bona tarda. Bona tarda. Hola. Primerament, felicitar-vos perquè la veritat que l'explicació i tot ens ha quedat molt clar del que vol la xarxa de turisme responsable i això per una banda. I per l'altra banda ens queda el dubte de saber un cop tinguem formulat totes aquestes activitats com arribarà el turista. Sí, aquest procés, aquesta és la segona fase de projecte. És a dir, aquí el que volem nosaltres és construir... La idea és treballar en un model de negoci que sigui d'alguna manera... Estem parlant de plataforma, perquè el que volem nosaltres és que això acabi amb una proposta de plataformització, és a dir, que acabi sent un catàleg virtual i que puguem d'alguna manera treballar en un model de negoci compartit, és a dir, que busquem de quina és la manera més potent per posar de relleu aquestes activitats. Pensa que al final estem parlant de serveis, o sigui, aquí clarament el que seria és buscar, entenem, tot això és a dir, tot això està en procés i la idea és generar un espai per poder-ho treballar. Però hi ha una sèrie d'activitats, experiències, que per cada una de les entitats tot això té un cost concret, és a dir, si has de posar una persona a mostrar l'entitat, si estàs articulant un taller, si estàs articulant una activitat. Per tant, tot això té un cost concret. Llavors, el que buscaríem aquí és intentar, d'alguna manera, buscar la fórmula perquè aquestes activitats arribin a la ciutadania i arribin als interessats de la manera, primer fent xarxa, evidentment, però després buscant la manera més efectiva, perquè aquí, en la dimensió de màrqueting, és on ens trobem realment tot el repte. És a dir, quan hem de lluitar en plataformes, quan hem de lluitar en un context en el qual tenim una ciutat que, el que dèiem abans, té tota una sèrie ja d'iniciatives que ja agafen el mercat d'una manera molt clara. El que hem de treballar aquí és a veure quina és l'estratègia que utilitzem per poder fer arribar aquestes experiències de la millor manera possible a quanta més gent i aprofitant el nostre diferencial, que són els criteris, els valors i aquesta identitat pròpia que tenim de xarxa. Llavors, ja et dic, el procés, és a dir, al final, una visió general de projecte és que durant aquest any el que estem fent sobretot és en la creació i disseny de producte, és a dir, volem acabar amb productes ben dissenyats, amb propostes, havent creat aquesta xarxa, i la segona fase d'aquest projecte és treballar en un model de negoci i en una estratègia de màrqueting per poder-ho fer arribar a quanta més gent possible. Entenem que aquí el que volem aplicar és un model d'economia social i solidària. Entenem que el que volem és fer arribar aquestes experiències perquè al final siguin viables en el temps, és a dir, que hi hagi un model de viabilitat econòmica que ens permeti fer rentable tota la xarxa. Llavors, aquí tenim un repte també, i un repte compartit, de dir com un cop tenim les experiències que jo crec que són diferencials, que són potents, que cada entitat les està dissenyant, les està treballant, des d'Ètnic es vol donar un feedback en base a la nostra expertesa i als nostres coneixements perquè aquestes experiències acabin agafant aquella excel·lència, de dir, si nosaltres tenim experiència en alguna cosa és en aquest disseny i creació de producte turístic, basat en criteris d'economia social, de turisme responsable i sostenible. Llavors, com podem d'alguna manera transferir aquest coneixement i aquesta experiència i un cop tenim aquest producte validat i sabem que és potent, com el podem llançar al mercat? Llavors, això, compartir-vos que és un gran repte també. Perquè, evidentment, amb el context en el que tenim i sent entitats com som, doncs al final aquí el que hem de buscar és optimitzar al màxim els recursos i dissenyar una estratègia de màrqueting que ens permeti posar aquest catàleg donar accés d'aquestes experiències. És aquí una Ètnica, al final el que vol també és liderar, és a dir, liderar en el sentit de generar aquest catàleg, aquest espai, donar-li una dinamització, això que dèiem, amb accions de màrqueting concretes en el marc d'una estratègia, perquè això tingui un impacte econòmic. Llavors, aquesta és la nostra tasca també, de dir, bueno, agafem un compromís per dissenyar aquestes experiències, ara el repte és acabar materialitzant en que això arribi a la ciutadania, arribi al públic final. Sí, jo aquí volia afegir que crec que en aquest procés serà molt important, sobretot,
unir-nos totes les persones que tinguem aquest mateix interès de llançar aquesta nova oferta turística alternativa, perquè al cap i a la fi, si tu ets un turista que estàs interessat en trobar aquestes experiències i tu busques experiències turístiques sostenibles, normalment aniràs al primer que et surti. Però el que passa ara és que totes aquestes experiències estan distribuïdes per 1000 plataformes diferents. Vull dir, sí, és cert que tu en pots trobar unes, doncs, al web de l'Ajuntament en pots trobar unes, després vas al mapa de Barcelona més sostenible i en tens unes altres, després nosaltres, a través d'Ètnic, te'n proposem unes altres, i a vegades pot ser que siguin les mateixes, però a vegades en tens unes per aquí, unes per allà, llavors genera una mica de desconcert, jo crec, entre els turistes. Llavors és posar-nos d'acord, dir, ostres, doncs aquesta és la plataforma que utilitzarem per arribar als turistes i així és com les presentarem i donar com una certa imatge d'homogeneïtat en la manera de presentar-ho, no? Que sigui algú creïble i dir, ostres, és igual de vàlida que l'oferta d'experiències que tenim turístiques del turisme tradicional, saps? Que siguin igual de vàlides o inclús millor, saps? O sigui, amb la mateixa professionalitat de presentar-ho. I després crec que serà interessant, doncs, centrar-nos en casos de referència que puguem trobar per Europa, perquè, a casos de països llatinoamericans hem vist que hi ha casos, però varien bastant, perquè aquí no podem replicar tal com és el turisme comunitari, com si diem. Llavors, la cosa és buscar aquests casos de referència. Jo crec, per exemple, jo volia mencionar que hi ha una a Portugal, a l'Olé concretament, que és una destinació que ha fet un canvi superheavy en la manera de presentar les seves experiències i ha remodelat del tot la seva oferta turística i ha generat un munt d'experiències turístiques creatives i tu al final busques aquesta destinació a internet i el que trobes doncs, és la pàgina de les experiències creatives i és tot un món que han creat amb un storytelling superben elaborat, vull dir, tot segueix un mateix fil conductor, tu pots passar per totes les experiències, llavors és una cosa fàcil, accessible, que pot arribar-hi tothom, saps? Llavors és això, doncs fer-ho el més fàcil possible, però amb l'ajuda de tots, perquè nosaltres sols no ho podrem fer. Llavors, totes les entitats interessades i les que no siguin entitats però també tinguin interès en participar, que ens ho facin arribar i començar a moure fils tots junts, perquè és això que diem sempre, no podem esperar que ho facin des de dalt, ho hem d'acabar fent nosaltres, que som els que vivim a Barcelona i els que realment volem un canvi, no? Llavors, si comencem des d'aquí, jo crec que ho aconseguirem. I ja està. Vale, merci. I una altra pregunta que també ja l'ha anat contestant era sobre la temporalització d'aquesta fase 1 i ja després vindria aquesta fase que us he preguntat anteriorment. Gràcies. La nostra idea és 2021 disseny i creació de producte, 2022 màrqueting i comercialització. És a dir, el nostre repte claríssim és que hem identificat aquesta oportunitat, que tenim una diversitat brutal d'entitats i projectes que tenen molt per oferir tant a la ciutadania com a nivell internacional i que el que hem de fer és treballar perquè arribin, perquè tinguin aquesta viabilitat. Llavors, al final, el que dèiem abans, el difícil segurament serà generar els espais de bona governança per poder construir de manera col·lectiva aquest model que volem, però al final, des d'Ètnic, el que volem és generar aquest paraigües. És a dir, tenim claríssim que és un repte que volem assumir a nivell missional com a entitat, hem d'articular aquesta oferta, tenim els recursos, coneixem les entitats, hem identificat l'oportunitat, estem en un moment en el qual el turisme s'està repensant, és una oportunitat clau que en el context de paràlisi que hi ha hagut, podem rellançar l'activitat turística, doncs és el moment en el que estem actualment. Llavors, a nivell intern, el nostre full de ruta, el que s'ha materialitzat és aquesta fase, és a dir, tenim una primera fase de disseny i creació i tenim una segona fase de comercialització que es materialitza en aquest 2022. Llavors, és aquí on posarem d'alguna forma tota la maquinària en marxa perquè totes aquestes experiències i tots aquests recursos que tenim arribin al mercat i que alhora puguem generar un mercat social, és a dir, que puguem beneficiar altres entitats que hi estiguin vinculades, que puguem enxarxar-nos, que podem treballar amb models de plataformització, és a dir, que busquem les millors alternatives per tirar-ho endavant. Llavors sí que en aquest compromís
és a Èndic qui d'alguna manera entén que ha de liderar tota aquesta campanya, tota aquesta fase, no? Perquè al final creiem que és imprescindible, no? I més quan parlem de xarxa, el que ens hem trobat moltes ocasions és que si no hi ha una entitat que lideri, no? Que busqui d'alguna manera com tirar del carro i fer de tractor, molt sovint aquestes iniciatives s'acaben disgregant, no? Perquè cada entitat té la seva pròpia activitat, cada entitat ha de tirar del carro de les seves pròpies activitats, i llavors és difícil, no? Llavors aquí el que volem nosaltres és, sí, demanem un compromís, co-creem aquesta experiència turística, la materialitzem i un cop tenim aquesta fitxa i això ja està produït i podem tastar, doncs llavors ja anem endavant, no? I amb aquest producte el que fem nosaltres és treballar en tota aquesta segona fase per la comercialització. No sé si he donat resposta a la pregunta. Sí, queda clar. Gràcies. Vale. Algun dubte més que tinguem? Alguna cosa a compartir sobre el projecte? Yo quería aportar una cosa que, bueno, nosotros somos una concept store y pues vemos que las experiencias que vi en el formulario que nos mandaron y como las ideas son un poco más actividades puntuales, tal vez, como un día de una experiencia o algún día como, pues, sí, algo muy puntual. Entonces estaba pensando cómo se puede incluir de pronto una tienda que ofrece productos y que ofrece productos pues, locales y hechos por artesanos, especialmente de Barcelona, pero no sé si se puede incluir de pronto una actividad con algún tipo de estos artesanos o si la misma tienda o si tienen como algún tipo de ejemplo de algo como más aproximado a la función que nosotros hacemos como comercio. O sea, todavía no sé cómo podríamos aportar o entrar ahí. Mira, de hecho ya tenemos bastantes experiencias diseñadas que están planteadas en la web, y entonces sí que verás que evidentemente al final lo que nos interesa es poner de relieve la práctica, ¿no? Entonces, pues por ejemplo, si en vuestro caso lo que estáis haciendo es comercializar productos, como decías, que provienen de artesanos concretos, pues a lo mejor tendría mucho sentido plantear algún tipo de taller concreto con alguno de los artesanos, ¿no? O sea, al final lo que queremos poner de relieve es no tanto el producto en sí, sino el proceso, ¿no? De cómo se crea ese producto y cómo eso genera una experiencia y cómo esa experiencia de alguna manera está vinculada con valores que nos identifican, ¿no? Y que de alguna manera están alineados con la ciudad y con criterios fundamentales, como decíamos, ¿no? Con temas de sostenibilidad y temas de responsabilidad turística. Entonces, yo creo que en ese sentido sería, a lo mejor vosotros plantear un proceso interno en base a la metodología que os hemos compartido y a partir de aquí generar un espacio para acabar de trabajarlo, ¿no? De decir, bueno, pues creemos que podría tener sentido en el marco de, ¿no? Pues de esta actividad o de otra. O sea, buscar de qué manera se adapta a los criterios que nosotros planteábamos, que es que sean experiencias. Desconozco la tienda, quiero decirte que no conozco bien el proyecto y por lo tanto no puedo bajar al detalle, pero yo creo que tiene sentido siempre y cuando respete los criterios que planteamos como criterios de adhesión, ¿no? Fundamentales, y a partir de aquí es más un trabajo de diseñar, ¿no? De acabar de plantear cuál tendría que ser esa experiencia y que tuviera una vinculación directa con vuestro proyecto, ¿no? O sea que yo creo que sí. Si podéis hacer ese trabajo previo en el marco de los materiales que hemos entregado y nos mandáis esa ficha, a posteriori nosotros os damos un feedback y con ese feedback pues empezamos un proceso de trabajo también, ¿no? Buenísimo. Gracias. A ti. ¿Algun altre dubte sobre el projecte o la metodologia? No? Bueno, doncs si el que nosaltres plantejàvem... Digues. Sí, us volia donar primer les gràcies. Ai, perdona, perquè no funciona la càmera, no sé per què. I li voldria preguntar a la Carla, la població de Portugal,
És l'Olea, l'Algarve? Sí. Ah, vale, perquè ho miraré, perquè m'ha semblat com molt interessant. Sí, no, ja veuràs que tenen una xarxa d'experiències turístiques. Ells les anomenen turístiques creatives. De fet, han estat desenvolupades gràcies a la Creative Tourism Network, que també està aquí a Barcelona. I llavors, si entres a la pàgina web, veuràs que tots són experiències que estan dissenyades per part dels residents d'allà de la població. I aquesta és la seva oferta, és el que presenten i és algo super, no sé, que et connecta molt amb la terra, no? amb la seva destinació. És una cosa superinteressant. Està bé. Moltes gràcies. I molt interessant, De veritat que estic i molt contenta de saber que això està passant a Barcelona. Gràcies. Gràcies. Doncs com a tancament, si no tenim més dubtes o consultes, el que us diria és que aquí tenim el correu, és el correu de la Carla, en el qual la idea és que tot aquest material, és a dir, les entitats que tingueu interès en sumar-vos a la xarxa i que hi hagi directament, com estàvem comentant ara, la idea de dissenyar una proposta, doncs a través dels materials que us hem compartit, la metodologia que tenim, implementar-la a nivell intern, fer aquest procés intern de co-creació, sobretot de disseny d'experiència turística. Llavors nosaltres quedem pendents que vosaltres ens envieu aquestes fitxes, a les fitxes, els materials, amb qualsevol tipus de dubte que tingueu, com si voleu generar un espai per poder treballar alguna cosa en concret, i llavors aquest serà el procés per materialitzar l'experiència en el projecte. Al final nosaltres hem pensat que aquest era el protocol més coherent, que és explicar la metodologia, compartir-vos els materials, facilitar-vos totes les eines per dissenyar vosaltres mateixes aquesta experiència i després generar un feedback, que és que vosaltres ens feu arribar per correu electrònic aquesta informació i a partir d'aquí nosaltres ja ens posem en contacte amb vosaltres per acabar de tonejar, maquillar, millorar, repassar el que és aquesta experiència turística i ja, d'alguna manera, acompanyar-nos per treballar en el context del projecte, que és aquesta xarxa de turisme sostenible de Barcelona. Per tant, agrair-vos a tots i totes la participació. La veritat que estem supercontents d'haver tingut quòrum. Hi ha algun dubte més? Jo, perdona, abans de res vull demanar disculpes perquè no m'he pogut incorporar abans i m'ha sortit un parell d'incendis abans de la sessió i fa molt poquet que m'he incorporat. Doncs els que ens coneixeu sabeu que estem preparant algun tema de turisme cerveser a la ciutat de Barcelona i que suposo que podrem acabar encaixant i incorporant-nos més seriosament a tot això. Fantàstic. Fermí, veig aquí, no? Sí. Doncs Fermí, et convido a enviar-nos un correu, a fer-nos una miqueta de feedback i després a revisar-te els materials, que està tota la informació i qualsevol dubte estem a la teva disposició. Vull dir que la idea és acabar fent aquesta xarxa el més gran possible. Per tant, encantats de sumar-vos i de construir aquesta sinergia. Gràcies i reitero les meves disculpes. Molt bé, doncs gràcies a tots. Una abraçada molt forta. Gràcies. Tanquem la sessió. Gràcies, adéu. Adéu, merci. Gràcies. Adéu. Adéu, bona tarda. Adéu.